Volem omplir la plaça d'Alegria, la que dona vorera als xiquets i als més joves, mudats i arreglats, per mostrar això que han de pres d'altres més majors. Tota escola deu cuidar i procurar pel seu futur, invertir temps i paciència per anar fent llavor. D'altres generacions hem anat recollint la tasca i altres tenen que vindre a que es la passem. Agraïm l'esforç i la voluntat dels nous vinguts i els animem a seguir participant en la recuperació i normalització de la nostra cultura. Rebem els xiquets i xiquetes dels grups de danses d'Ontenyat i de l'Olleria. Ells són el futur i es mostraran que estan en bones mans i en bons peus els balls de les nostres comarques. En primer lloc, interpretaran el xotis. A continuació, la jota de les useres. I per finalitzar, les balears. Un fort aplaudiment per a ells.